una victòria que he treballat molt perquè des de la primera volta he hagut de lluitar i bueno, he anat agafant ritme, m'anaven passant els màsters i els júniors i anava agafant rodes per poder seguir mantenint ritme perquè anava sola i no sabia com anava, no tenia referència i bueno, estic molt contenta de la victòria i molt orgullosa. La verdad que veníamos pues con una expectativa, ¿no?, de intentar hacerlo lo mejor posible y me he encontrado pues excelente, veníamos en un punto de forma muy alto y con lo cual que venían corredores franceses y el mismo nivel catalán que hay pues es alto. Yo creo que hemos tenido una buena lucha con Ismael Ventura, ¿no? La primera subida que hay, he intentado estar ahí lo más fuerte posible, luego saliendo a la pista he pegado otro arreón y he distanciado nada, 20 metros y eso me ha servido llegar a esta meta con esa distància. Aquest any ha sigut un èxit amb tant a participants i amb tant de la gent que ha vingut i hem de consolidar la prova per anys vinents. Que es esteu dirigint sota la carpa negra de 20 Catalunya Sots 23 i també ens emporten els punts per la Copa Catalana i també els punts de la categoria UCI. Moltes felicitats, aplaudiments doncs